Sí. És un taller que es diu Raku, que ve del Japó, que la va portar aquí a Europa el Bernard Leach, i que ells defineixen com Raku com una mena de festa, de celebració. I és el que han fet aquest dijous en aquest taller al Centre Cultural de Canovelles, un taller dins de la programació nadalenca per acabar l'any d'una manera festiva i experimental. És una tècnica totalment experimental que el que fa és obtenir uns resultats immediats. Tu poses el vidriat, el poses en el forn i amb un marge de temps molt curt veus els resultats. Això amb ceràmica és molt poc freqüent perquè totes les fornades són lentes, el secatge és lent, o sigui, és com l'antitesi del ritme que porta la ceràmica en condicions normals. Per això es tracta de peces simples que es couen a molt baixa temperatura, d'entre 900 i 910 graus, una tècnica que servia per reconstruir ràpidament edificis en èpoques de guerra, però que també troba els seus orígens en les cerimònies del te per la seva sonoritat. Perden aquest so estrident del trinc, que seria el que fa peculiar una ceràmica ben cuita, no? En aquest cas, perd aquest so perquè amb el xoc tèrmic les molècules se situen diferents i diríem el que popularment es diu està esventat. Doncs aquest so més sumor, més això, a ells els resultava plàcid a l'hora d'utilitzar el te per beure'n a la cerimònia. Els tallers de ceràmica ja són un habitual de la programació de tallers culturals a Can Palots.